Em dic Francesc Ruiz, soc artista plàstic. Dins d'això doncs, ja porto, no sé, 25 anys fent coses ja. M'he centrat en els darrers anys en, diguéssim, el que és la pràctica del còmic, però dins del que és l'espai de l'art contemporani. Jo això faig servir el còmic com a qualsevol altre mitjà. Com arribo al còmic és d'una manera molt natural. Els còmics sempre han estat, diguéssim. Jo crec que estem en un país amb una tradició de còmic molt gran i envoltats de còmics, no? Aleshores, d'alguna manera, és una cosa que ha estat sempre allà. Doncs vaig a Belles Arts i començo a desenvolupar una carrera artística. Jo em trobo fent escultures d'edificis i coses molt vinculades a l'arquitectura. D'alguna manera, aquest treball de l'arquitectura de la ciutat em porta a començar a generar unes estructures que un dia decideixo passar-les sobre paper i me n'adono que té molt a veure, diguéssim, amb l'estructura del còmic. El còmic l'utilitzo de diferents maneres. Per una banda, com un espai on jo puc generar unes històries noves i construir uns personatges, situar-los en una ciutat concreta i que elaborin unes històries, o sigui, des d'una manera més tradicional, fins a, diguéssim, agafar-ho com a material cultural. Aleshores, el que faig en aquest cas és agafar material que ja existeix, el reversiono, i d'igual manera m'interessa molt el que és el crossover. Agafes personatges de diferents històries, i, per exemple, dos superherois que de cap manera coincidirien. Es poses junts i fas una mica especula sobre el que podria passar. Hi ha moltes variants, entre com el material és molt flexible i et permet, diguéssim, fer-ho servir de moltes maneres i generar aquests vincles entre còmic i realitat. Vaig rebre una invitació de Contemporary Image Collective del Caire, que és una petita estructura que ja hi ha dedicada al contemporani, perquè desenvolupés el que és unes estratègies que portava ja un temps desenvolupant. Una és el que és el còmic per entregues. És un còmic que tu reps el primer número o vas a buscar-lo a un lloc i la pròpia narrativa dels personatges et porta per la ciutat, en aquest cas Caire, el centre del Caire, et porta al següent punt de distribució. Al final, si el segueixes, el que aconsegueixes és fer un itinerari per, diguéssim, tot el que és el centre del Caire. Per altra banda, vaig desenvolupar el que és el quiosc i sempre és entendre el que és el quiosc com una metàfora del país, per una banda, perquè en un moment tens totes les notícies d'un dia que podrien ser modificades o, diguéssim, una visió concreta de la ciutat. Diguéssim, és una molt bona manera d'apropar-te a una ciutat. El que vaig fer va ser com reflexar, diguéssim, el que és aquestes estructures de carrer, aquests quioscos de carrer, i reconstruir un modificant uns aspectes. Jo que reflexo al còmic i, diguéssim, el que és el quiosc, és un moment concret que jo crec que sí que reflectia ja certes tensions que s'estaven donant al país. Jo no tenia ni idea de què passaria el que passaria, no? Una de les meves vies també de treball, diguéssim, la més vinculada, que és el gènere i sexualitat, a partir de pràctiques com és el yaoi. Que el yaoi és un tipus de còmic de contingut homoeròtic, però desenvolupat per noies, ¿vale? O sigui, creat per noies i el públic és per noies. Llavors, a partir d'aquí, ja porto temps investigant dintre el que és les estructures del yaoi, de com es desenvolupa. Una cosa sortida del Japó als anys 70, fins als 70, que de sobte arriba, està començant a arribar aquí, a Europa, a Espanya, als Estats Units, diguéssim, aquestes migracions, diguéssim, d'idees, de continguts, no? M'interessa molt i m'interessa tant com el còmic moltes vegades té un component o pot modificar, generar noves sensibilitats i exercir petites revolucions.